l'escorça del mot, allò fi i tallant, que raspa, que escata, que diu: on és el blau humit? M'embolico amb una bufanda per mentir-me. L'escorça del mot, allò fi i tallant, que escata, que raspa. L'escorça del mot, l'escorça del mot, allò fi i tallant, que escata, que raspa. L'escorça del mot, l'escorça del mot, allò fi i tallant. On és el blau humit? On és el blau humit? L'escorça del mot, m'embolico amb una bufanda per mentir-me. On és el blau humit? Que escata, que raspa. L'escorça del mot, l'escorça del mot, allò fi i tallant. On és el blau humit? On és el blau humit? L'escorça del mot, m'embolico amb una bufanda per mentir-me. On és el blau humit? Que escata, que raspa. L'escorça del mot, l'escorça del mot,